passejar per un carrer típic andalús, al costat d'una torre aragonesa, només és possible al poble espanyol. Aquest conjunt arquitectònic, situat a la muntanya de Montjuïc, està format per 117 edificis, carrers i places a escala real, que són còpies fidedignes de construccions típiques d'arreu d'Espanya. Estem a la Torre Otevo. L'original va ser destruït per un bombardeig en la Guerra Civil i va agafar aquesta rèplica, aquesta reproducció, per fer realment la reconstrucció de l'original a Otevo, que és on està situada. Per seleccionar els edificis que formarien part del poble espanyol, els impulsors del projecte van viatjar arreu del territori, fent fotografies que després els servirien per construir les reproduccions. Es va tardar tan sols un any en edificar-lo i va ser inaugurat puntualment per a l'Exposició Internacional del 1929. Els materials que es van fer servir van ser senzills, ja que el poble espanyol, que representava el pavelló de l'art durant l'exposició, s'havia de destruir al cap de 6 mesos. Estem a la capella del monestir romànic. En un moment determinat, a l'àbside va caure i es va haver de restaurar pràcticament tota l'església de nou, perquè realment hi ha els frescos també que hi havia a l'àbside, doncs, bueno, van sofrir, diguéssim, aquest enrocament, una mica també degut a que les vigues de fusta no van suportar, doncs, bueno, la pressió i el pas dels anys. Tot i la diversitat d'estils arquitectònics que hi ha al poble espanyol, l'obra va ser concebuda com un conjunt coherent, en què l'Ajuntament, l'únic edifici decorat a l'interior, fos l'element central d'aquest poble imaginari. L'admiració que va generar en aquella època va ser tan gran que es va decidir mantenir. Avui en dia, el poble espanyol és un espai ocupat per negocis de restauració i artesania. On es pot admirar una arquitectura única. De fet, és el quart monument més visitat de la ciutat.